Audio Jungle. Els astronautes perquè és una feina molt interessant i que tothom no pot aconseguir. Ens agrada també molt l'espai i a més és fàcil de crear un joc de l'espai. També estem practicant molt per la final i ens ho estem preparant perquè tot surti bé. Estem molt il·lusionats d'anar a la final. I ens ho estem preparant molt bé. Anem a guanyar! Jo crec que farem un joc d'acció, no? Sí, és que li agrada. Sí, va, com una xoca. El comparteixo? A veure... Si no seria... Si fem 5, tampoc... Sí, has de fer més... Provem 5, amb nota nova. Sí, jo faria el que diuen, va, perquè si fas tan nova les... Les puntes... Sí, hi ha funció. Però potser els que passegen es mereixen. Sí.